En aquell temps, Jesús digué als seus deixebles: «Si m'estimeu, guardareu els meus manaments. Jo pregaré al Pare, que us donarà un altre defensor, l'Esperit de la veritat, perquè es quedi amb vosaltres per sempre. El món no el pot rebre, perquè no és capaç de veure'l ni de conèixer-lo, però vosaltres sí que el coneixeu, perquè habita a casa vostra i està dins de vosaltres. No us deixaré orfes, tornaré a venir. D'aquí a poc, el món ja no em veurà, però vosaltres sí que em veureu, perquè jo visc i vosaltres també viureu. Aquell dia sabreu que jo estic en el meu Pare i vosaltres en mi i jo en vosaltres. El qui m'estima és aquell que té els meus manaments i els compleix. El meu Pare l'estimarà i jo també l'estimaré i me li faré conèixer clarament. Aquest text ens recorda que la relació amb Jesús no es basa només en paraules, sinó en la vida. L'amor es verifica en la fidelitat. Jesús no ens deixa sols. La seva absència visible es transforma en una presència més profunda. L'Esperit fa possible una relació viva amb Déu. La clau és clara: estimar i viure la seva paraula.